En els darrers 15 anys, la vida útil d'una peça de roba s'ha reduït en un 36% i a la Xina en un 70%. Necessitem constantment renovar l'armari i això té costos pel medi ambient i també potser per la salut. La investigació és clau per buscar noves formes de producció i aprofitament que contaminin el mínim possible. En parlem amb el director de l'Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial d'Intexter, Enric Carrera. Enric Carrera, què tal, com estàs? Molt bé. Benvingut aquí a Canal Terrassa per parlar-nos de teixits, de tèxtil, de roba, de contaminació i de totes aquestes coses. Començàvem ara dient aquestes dades d'aquesta necessitat constant de renovar l'armari, el fast fashion, que em sembla que en diuen. Això quins costos pot tenir pel medi ambient? Bueno, efectivament, les dades que presentaves eren d'un informe presentat recentment per la Fundació MacArthur, on bàsicament el que deia que la producció i el consum de prendes de vestir en els darrers 15 anys s'ha duplicat. Però el dia que ens desprenem d'aquesta roba s'ha usat molt menys vegades, de l'ordre d'un 36% en el cas d'Europa i un 70% a la Xina. Això és degut, bàsicament, a un increment de la classe mitjana a nivell mundial, que té més disponibilitat econòmica, i després, com molt bé has dit, de la moda ràpida, el fast fashion, que l'estratègia consisteix en canviar molt sovint o molt freqüentment els models a uns preus molt econòmics, els models, els dissenys, i d'aquesta manera doncs, la gent consumeix més. La conseqüència d'això és que tots els efectes derivats de la producció tèxtil, consum d'energia, aigua, productes químics, es multipliquen amb el mateix nivell que augmenta el consum de tèxtil. Però això pel sector hauria de ser bo, en principi, que renovem més l'armari, el sector n'hauria de sortir beneficiat. Pel sector tèxtil, efectivament, representa una millora econòmica notable, però si pensem més enllà del benefici més a curt termini i pensem a nivell com a persones i en la qualitat de vida de les persones, els impactes són notables. Pensem que per produir una tona de producte tèxtil s'acaben emetent 17 tones de CO2. Per tant, és evident que, per exemple, només en l'àmbit de l'escalfament global té unes conseqüències notables, a part del consum d'aigua, productes químics, etc. El problema exactament, a banda de que renovem més l'armari, el problema que estaria en el disseny del producte, en la fabricació, en el tint, on està el problema més greu? Bueno, el problema és l'hiperconsum, aquest consum innecessari. L'altra cosa és que, si a sobre ho fem de tal manera que l'impacte sigui menor, doncs els efectes també seran menors. Per tant, efectivament, hi ha una part que correspon al disseny. Si nosaltres, quan plantegem el disseny d'una peça de roba, com qualsevol producte industrial, pensem en tot el seu cicle de vida, és a dir, en el moment de la producció, la distribució, ús i fi de vida. Fi de vida és què passa quan aquella camisa, aquells texans, ja no els vull fer servir, doncs si això té un segon ús, una sortida, etc. En el moment que nosaltres dissenyem el producte, si pensem com es pot aprofitar aquell residu com un recurs per fer una altra cosa, els impactes seran menors. Tot i així, el problema és l'excés de consum de materials tèxtils. La tendència, això serà difícilment canviable, que ara li diguem a la gent que els pantalons en lloc d'un any que els tingui tres, això serà difícil de canviar, m'imagino. La part aquesta de producció, com podem fer que es contamini menys amb els processos productius, amb l'aprofitament dels materials, com ho aconseguim, això? Pues, tal com he dit, estudiant tot el seu cicle de vida. En primer lloc, la matèria primera, no és el mateix una fibra natural que una fibra química, no és el mateix cotó que llana, viscosa, polièster, poliamida. En segon lloc, com el procés productiu, que sigui poc contaminant, que consumeixi poca aigua, poca energia, minimitzar tots aquests efectes, sobretot en productes químics que s'utilitzen en el procés de tintura, estampat i acabat. Després, com es distribueix, no és el mateix un aprovisionament local que un aprovisionament llunyà.
Avui en dia el problema és que el tèxtil, doncs el cotó pot venir de l'Àfrica, es pot filar a la Xina, es pot teixir a Portugal, s'acaba o tenyint a Itàlia i consumim aquí. Per tant, els quilòmetres que ha recorregut aquesta peça de roba porten cada cop que fem aquest viatge un motxilla, que és aquesta motxilla seria l'impacte ambiental de tot plegat. Clar, aquí no tenim present els costos reals que representa. Bé, i després tindríem l'ús, importantíssim, perquè hi ha peces de roba que el principal impacte es produeix en l'ús. Per exemple, amb una camisa de cotó, on es consumeix més energia és en el planxat. Per tant, qualsevol solució que comporti reducció del planxat, pensem que la planxa és l'electrodomèstic menys eficient que tenim a casa, perquè tota l'energia es dissipa en forma de calor, i per tant, si cada cop que rentem hem de planxar, hi haurà un consum derivat. Vull dir, a vegades es produeixen fenòmens curiosos, com perquè si aquesta camisa és de polièster cotó, el polièster ja sembla que no és tan natural com efectivament ho és, pot tenir un efecte positiu perquè la peça de roba dura més, la vida útil és més llarga i no s'ha de planxar tant. Per tant, tots aquests problemes s'han d'estudiar d'una forma global i tenim present molts aspectes. Però, i moltes vegades ens quedem amb una certa superficialitat. Però també si anem a productes més sintètics també anem al menys natural, no? Això també deu tenir unes conseqüències. Sí, evidentment, però aquest material després pot tenir un altre ús, i per tant, l'important és veure com li donem sentit a tot plegat des d'una perspectiva global en tot el cicle de vida. Fa poc vau fer la primera jornada sobre indústria tèxtil i sostenibilitat. Una de les dades que recordo que vau explicar és que d'una peça de roba, per cada rentada, hi ha 250.000 microfibres que se'n van al mar. Efectivament. Això, déu-n'hi-do, no? Els teixits estan fets de fils, els fils estan fets de fibres, i aquestes fibres sobresurten, per això els teixits tenen el tacte de la vellositat pròpia dels fils fets amb fibra discontínua. Però, quan rentem, clar, un altre problema és que a vegades el procés de rentat és massa fort. Normalment rentem en unes condicions molt, molt intenses, 2 hores, 40 graus, i possiblement amb molt menys seria suficient. De fet, per què rentem? Si es tracta de treure una taca, efectivament s'ha de fer un rentat intens. Però si és simplement treure la suor i la possible brutícia de l'ambient, amb un rentat en una hora i amb 30 graus seria suficient. La conseqüència de tot plegat és que en el procés de rentat les fibres es fan desprenent petites quantitats. A més, hi ha una certa tendència a que les fibres químiques siguin cada cop més fines, perquè el tacte és més suau i més agradable. La conseqüència d'això és que trossets d'aquestes fibres, que s'anomenen microfibres, de menys de 5 mil·límetres, acaben desprenent-se. L'estudi aquest deia que es podia arribar a ser fins a un màxim de 250.000 fibres. No sempre és així, aquesta quantitat. Com les fibres són molt petitetes, es colen per qualsevol filtre que hi hagi amb la depuració, etc. I finalment va a parar al mar, i s'ha comprovat que això afecta la fauna marina. S'han trobat balenes en què la seva panxa està plena d'una pasterada de fibres i de plàstics, etc. Aquest ja és l'altre problema, no? Si un problema ja prou greu és que vagi al mar, l'altre problema és que ens ho acabem menjant. Sembla que també dèieu que fins a 11.000 microplàstics d'aquests ens podem acabar empassant cada persona menjant peix, marisc o bevent aigua. Exacte. Passa això, però és que fibres i moltes altres coses. Ara, perquè estudiem les fibres i ho aïllem, però avui en dia, quan menges i beus, t'empasses una quantitat de productes tremendos que no són únicament fibres. Llavors, això, una mica tret de context, en comparació amb altres materials que ens prenem i no es passa res, doncs pot semblar... Però, efectivament, pot semblar preocupant, perquè ho és, i en aquests moments és una de les preocupacions més importants del món tèxtil, és com afrontem aquest problema. I a nivell sanitari, a nivell de salut, hi ha algun estudi o com pot afectar que ingerim aquests 11.000 microplàstics a l'any? El comentari de microplàstics és molt adient perquè en realitat hauríem de parlar de microplàstics. La meitat dels microplàstics són microfibres.
però hi ha altres trossets de plàstics que són de l'esmicolament dels plàstics que podem llançar o de la cosmètica. Hi ha productes per fer peeling que porten unes boletes de plàstic microscòpiques i això amb dentrífics, hi ha molts productes que porten aquest. Llavors, això aproximadament és la meitat. L'altra meitat són fibres i el que de moment, perquè normalment aquests efectes possibles són acumulatius, no es veuen a curt termini, i de moment s'ha trobat afectació a la fauna marina. Sobre la salut de les persones encara no s'ha trobat res perquè requereix uns períodes més llargs d'estudi i això és a l'àmbit de la medicina, que no és el nostre àmbit. En aquesta jornada sobre indústria tèxtil i sostenibilitat, la primera que fèieu, quines conclusions veu arribar? Sé que havíeu de parlar d'economia circular, de reaprofitament de materials, de noves formes de produir. Conclusions? Bé, bàsicament era una trobada amb diversos agents. Van assistir 126 persones del món empresarial, des de dissenyadors, empreses, tecnòlegs, per compartir una mica el conjunt d'aquestes inquietuds. I, per tant, des dels dissenyadors, quan pensen en el producte, l'han de pensar per quan s'acabi la vida útil, passant per les empreses que produeixen aquests productes i els posen en circulació, fins a problemes tècnics molt concrets, que sigui una depuració d'aigües per un tipus de colorant, que sigui possibles aplicacions en el món sanitari, etc. Llavors, el que feia falta era posar en comú tots aquests sectors i analitzar-ho des d'una perspectiva global que no contemplés únicament la dimensió ambiental, sinó també la social, perquè efectivament finalment ens vestim perquè ens sentim bé i contribueix a configurar la nostra autoimatge. Per tant, els temes, diguéssim, culturals i ètics també són prou importants. I justament tots aquests temes ètics, això ho afronten o entomen igual els petits fabricants que les grans cadenes que fabriquen en massa i fins i tot fora d'aquí? Les grans empreses són conscients que això és un problema i en la mesura que els consumidors apretin, doncs respondran d'una manera o altra. S'estan donant compte que això pot ser un problema i de fet ho és i estan iniciant alguna política interessant. I ara hi ha algunes cadenes que si vas a comprar roba i tornes una peça comprada allà o fins i tot d'un altre lloc, et donen un vale perquè te'l gastis allà, evidentment. I d'aquesta manera el que fan és agafar aquest producte i el tracten per un posterior ús. Per tant, veuen que s'han d'implicar en tot aquest procés de l'aprofitament dels recursos tèxtils, que són molts, perquè quan més consumim, més deixem anar. Avui en dia quasi tot va parar a abocador o es crema, i és una llàstima, perquè aquests materials es poden utilitzar per molts usos. Has parlat per això del consumidor. Consumidor, fins a quin punt? Has parlat de la pressió del consumidor. Fins a quin punt el consumidor apreta o el consumidor al final acaba anant on troba una peça més econòmica perquè sap que l'any que ve l'haurà de renovar, per això que diem la fast fashion. El consumidor realment apreta perquè hi hagi maneres de produir eficients i... Segurament no suficientment, però cada cop més. De fet, hi ha organitzacions com l'organització Moda Sostenible, formada per dissenyadors de Catalunya. Hi ha una associació també a Madrid i es comença a veure que és un mercat, això una mica seria similar en l'àmbit de l'alimentació, que això va començar com una cosa de poca importància, però cada cop més els consumidors són conscients que això és un problema i, per tant, hi ha una major demanda. Hi ha empreses que ja tenen petites parts o col·leccions de cotó orgànic o materials naturals perquè són conscients que això és una necessitat que cada cop anirà augmentant. Aquesta jornada d'indústria tèxtil i sostenibilitat, tinc entès que hi haurà una segona edició confirmada? Efectivament, la idea és fer-ho cada any i l'any que ve hi ha algunes companyies que verbalment s'han compromès a ser-hi i la intenció és que cada any ens reunim durant un dematí els diversos agents que estem implicats en això, repeteixo, dissenyadors, tecnòlegs, empresaris, administracions, per tal de veure com s'aborda això. Pensem que entre un 5 i un 10% del residu que es llença a la brossa, un residu municipal, són materials tèxtils.
Per tant, els municipis, que una de les seves principals responsabilitats és la gestió de residus, són conscients que això també és un problema i que valdria la pena aprofitar-ho perquè és un material que pot tenir un ús posterior molt interessant. El sector té, a banda d'aquest repte mediambiental, té algun altre repte, un altre gran repte, el sector tèxtil? Bé, a veure, és atendre en principi les necessitats de la població. Quan parlem de tèxtil ho acostumem a associar únicament a indumentària. Pensem que això representa aproximadament el 60% de l'activitat del tèxtil a nivell mundial. La resta que són, doncs, el que seria el tèxtil de la llar, es calcula que en una llar mitja espanyola hi ha uns 300 quilos de productes tèxtils, hi haurà cases de 100 i de 1.000, però llençols, tovalloles, mantes, catifes, cortines, tapisseria, tot això, que és una planta del Corte Inglés, és a dir, és un sector, diguéssim, important, el tèxtil de la llar, que està concentrat bàsicament a la zona de València, Alacant, etc. I després tindríem els tèxtils tècnics. Dintre d'un cotxe es calcula que hi ha uns 30 quilos de productes tèxtils. Dintre d'una roda hi ha filaments de polièster, ja no diguem els filtres d'aire, tapisseria, etc. Llavors, cada cop més el sector tèxtil europeu es decanta cap a productes de valor afegit, que és on hi ha més marge econòmic. I, per tant, el tèxtil s'aplica en sectors molt rellevants, des d'una vela de vaixell, o un filtre d'aire, un sac de patates, o un camp de gespa artificial, que és de polipropilè, fet de teixit tèxtil. Enric, parlem de l'Intexter, del entitat o institució, més institució que entitat, segurament, que presideixes des del GEREP, sembla que és, pels propers 4 anys. Quines prioritats has marcat en aquest període? Una mica abans de res, situar-nos. Es crea l'any 1962 a l'Institut com a estratègia del primer plan de desarrollo del govern franquista d'aquella època, com a estratègia per contribuir al desenvolupament científic i tecnològic d'una indústria bàsica per l'economia d'aquells temps i també d'ara, que és la indústria tèxtil. Per tant, es crea com a estratègia per permetre aquest desenvolupament. I així s'ha fet durant tots aquests anys. Nosaltres som un institut universitari de recerca, la qual cosa ens diferencia d'altres centres més o menys similars o equivalents. Què vol dir? Que formem investigadors, també. Tenim un programa de doctorat i el nostre objectiu és formar investigadors. Això per una banda. L'altre és donar serveis a l'empresa. De fet, el nom és Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial. Per tant, assistència a les empreses per problemes de fabricació, consultes, desenvolupaments. I finalment seria la recerca pròpia universitària per atendre, diguéssim, una mica les necessitats de la població. Per tant, el nostre objectiu, ara hem començat a fer un procés de planificació estratègica per, d'alguna manera, adequar la nostra estructura, tant de personal com organitzativa, al sistema actual de recerca, que és molt competitiu, i, per tant, a veure si d'aquesta manera ens posicionem millor per atendre els reptes que se'ns plantegen. El fet de tenir la universitat d'enginyeries al costat, això us alimenta, no entenc? Bueno, és una de les característiques importants. Estem a l'UPC, Universitat Politècnica de Catalunya, amb un campus tan potent com el campus de Terrassa, amb una escola que abasta àmbits tan diversos com l'enginyeria industrial, l'aeronàutica, l'audiovisual. Per tant, qualsevol repte tecnològic que se'ns planteja, tenim l'avantatge que podem contactar amb els diversos experts, tant al campus de Terrassa com a qualsevol àmbit de l'UPC, perquè ens ajudin a tirar endavant els reptes que se'ns plantegen. De fet, cada cop més les nostres activitats de recerca aparentment són menys tèxtils i més tecnològiques. Arran de la crisi del tèxtil, va haver-hi una època que el tèxtil no estava de moda. Ara hi ha aquests estudis d'enginyeria tèxtil. No sé quin interès hi ha entre els joves d'introduir-se en aquest món del tèxtil. Hi ha realment interès?
Efectivament, va haver-hi uns anys que el nombre d'estudiants va disminuir, però gràcies a la col·laboració del sector empresarial, que està molt implicat en això a través d'una figura que és la taula tèxtil, on el sector empresarial ha fet unes aportacions econòmiques per donar beques per estudiar enginyeria tèxtil, i això ha fet augmentar el nombre d'estudiants, i en aquest sentit ja estem en un règim, diguéssim, correcte. En qualsevol cas, abans d'acabar la carrera, quasi tots ja estan treballant i poden acabar triant l'empresa on podran treballar, cosa que no és fàcil que es doni amb altres sectors industrials. Per tant, de fet, si a algú li agrada l'enginyeria, el tèxtil és la síntesi de l'enginyeria, perquè fem servir màquines, per tant, mecànica, electrònica, els processos químics de tractament dels productes tèxtils, els materials, finalment les fibres són polímers, són materials. Després hi hauria tot el tema d'organització, que és la distribució i logística. Per tant, si a algú li agrada l'enginyeria, la titulació on s'aplica tot això d'una forma integrada és el tèxtil. Per tant, és ideal, eh? Si a algú li agrada enginyeria, que estudiï enginyeria tèxtil. Molt bé, Enric, d'on et ve aquesta passió, la teva vessant tèxtil? Em sembla que et ve de família, oi? Sí, efectivament. El meu avi era sastre, el meu avi patern era sastre, va ser el president del Gremi de Sastres de Barcelona. El meu avi patern era representant de teixits i el meu pare tenia una petita indústria tèxtil. Per tant, ho he viscut des de petit, diguéssim. Sí, sí. Diverses vessants, no? Per això. Exacte, sí, sí. A l'Intexter, amb aquests 54 anys, m'imagino que deu haver canviat molt l'orientació, no? Els problemes, les inquietuds de l'institut deuen haver estat molt diverses, no? S'ha hagut d'anar adaptant a la necessitat. Seguim amb el mateix patró, eh? De recerca universitària, recerca bàsica en el tèxtil i suport a la indústria, però, efectivament, els reptes que se'ns plantegen són diferents, eh? I per això he dit que moltes de les recerques que ara estem fent nosaltres, aparentment, des de fora, tenen poca aparença tèxtil. Per exemple, estem parlant d'un sistema de depuració d'aigües de tintoreria, una de les efectes més visuals del procés de tintura és que les aigües residuals poden anar contaminades de color, i això és molt espectacular, molt lleig, i per tant s'ha d'eliminar. Llavors, nosaltres hem desenvolupat, a través d'un projecte europeu que s'anomena Ecoval, doncs un sistema de depuració d'aigües per principis electroquímics que elimina el color i, a més, diguéssim, com l'aigua restant queda rica en sals, doncs el que aprofitem aquesta aigua i treballem en cicle tancat. Ara, aquesta experiència, que ha sigut exitosa en el món tèxtil, l'estem per aplicar en altres sectors industrials i, per tant, ens implicarem en temes d'alimentació o altres sectors de pintures, etc. I cada cop més el desenvolupament tecnològic que es crea en una àrea s'acaba implicant o aplicant en altres sectors industrials. I des de l'Intexter també heu desenvolupat una aplicació per mòbil per intentar encertar la talla. Perquè hi ha un 40% de les vendes que es fan per internet o de les compres que es fan per internet que acaben sent tornades perquè no s'ha encaixat la talla, no? Efectivament, això és un altre exemple de que utilitzem tota la tecnologia informàtica i d'anàlisi d'imatges, que per tant és un plantejament multidisciplinar, per atendre una necessitat. Avui en dia la venda de roba per internet encara és incipient, tot i que està creixent molt i té un futur molt interessant, però es troba algunes dificultats. Una d'elles és que, com no ens en fiem de la talla que ens proposa l'empresa a través del seu espai web, doncs per seguretat dius, bueno, jo tinc aquesta talla, saps què? Agafaré una per sobre i una per sota i tinc la certesa que l'encerto. El resultat d'això és milers de tones que s'han de tornar, això representa costos per l'empresa, però saturació de trànsit, emissions de CO2, etc. Doncs aquesta aplicació de mòbil que fa una foto de perfil i de costat dones l'alçada i el pes i llavors et calcula la teva talla de forma correcta. Enric, ens queda un minut. Hi ha cert interès per voler comprar roba d'aquí, roba que no sigui fabricada en països on hi ha explotació infantil i està fabricada en condicions laborals dolentes o pèssimes. Com trobem roba fabricada aquí, amb garantia, amb un preu assequible? Això és difícil? És fàcil, vaja?
Bueno, el primer que hem de fer és llegir l'etiqueta, no? I l'etiqueta sabrem, si l'etiqueta està ben feta, ens explicarà on s'ha produït. Tota l'estratègia de quilòmetre zero que en l'alimentació es dona, en el món tèxtil també, però l'oferta que hi ha és petita o no està prou, diguéssim, informada. En aquest sentit, tot el que representi informació sobre com s'ha produït i a on, sobretot, a on s'ha produït, seria interessant. De dues maneres, hi ha moltes iniciatives de petits dissenyadors o dissenyadors de petita escala, que són autoempreses amb 3-4 persones, que estan fent una oferta molt interessant, tant des del propi disseny en si, com les dimensions ètiques, socials i ambientals. I en aquest sentit, tot el que sigui l'ajut i promoció dels productors locals, que n'hi ha molts amb molt bones iniciatives, crec que seria molt encertat. Molt bé, Enric. Doncs gràcies. Enric Carrera, director de l'Intexter, de l'Institut, perquè ho diguem bé, és complicat, Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial, l'Intexter. Gràcies per ser aquí. Ets l'últim convidat d'aquest programa, el programa 156, i és que nosaltres marxem de vacances, no us podem dir fins al setembre, perquè ens hem demanat que fem les maletes i no agafem bitllet de tornada. Ha estat un plaer estar amb vosaltres, que tingueu bon estiu i fins aviat. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.